Cop d'efecte del Palamós, que ha tancat un fitxatge internacional en el marc d'una operació empresarial a tres bandes. López, el primer futbolista indi que trepitjarà un camp de futbol d'una divisió estatal, i ho farà de la mà de Perfect Football, una aventura d'aquelles de representant que pretén acostar el futbol indi a Catalunya i millorar-ne els seus coneixements i rendiment. El futbolista de 19 anys arriba procedent del prestigiós futbol formatiu del Metz francès, on, segons el seu representant, no ha pogut debutar per problemes burocràtics. És un migcentre que es defineix a si mateix com a tècnic, amb visió de joc i capacitat per pausar-lo. My strength and speciality, because I play midfield and I'm a defensive midfielder, my speciality is passing and keeping the ball, enjoying the possession, so that my team has the ball, enjoying, not throwing outside the box and stuff. Just playing inside, playing 1-2s, that's my specialty. López no hagués arribat al Palamós si no fos per Perfect Football, una empresa de representació de futbolistes que ha escollit la Costa Brava pel seu projecte. Pretén crear un flux entre els equips de la zona i el futbol indi, per tal que jugadors del país indú vinguin a jugar a tercera i divisions territorials catalanes perquè puguin millorar el seu futbol i puguin tornar al seu país per esdevenir professionals. El primer en arribar és López i un company seu que jugarà al Calonja. Quan un pagès vol sembrar les millors patates de Catalunya, busca el millor lloc per sembrar-les. Un lloc on la terra és bona, un lloc on hi ha bona llum i hi ha aigua. I unes bones llavors. No? Llavors, quan busques un lloc per crear un espai de qualitat perquè els jugadors puguin desenvolupar la seva feina, busques un lloc tranquil, busques un lloc amb bones instal·lacions, busques un lloc on treballi bona gent. L'Índia, amb més de 1.300 milions d'habitants, és la democràcia més gran del món i el seu futbol és un esport minoritari però emergent. Malgrat que la influència anglesa va fer arribar l'esport rei al segle XIX, l'esport indi sempre ha estat regnat pel críquet. La Lliga Índia de Primera Divisió va ser fundada tot just el 2013, però ha despertat l'interès de jugadors de diverses nacionalitats i també catalans, com l'exllagostera Pitu Comadevall o l'exBarça B i Girona Jofre Mateu, que hi han tingut experiències. La Lliga Espanyola també hi té representants, com l'exdirector tècnic del Real Madrid, Miguel l'Àngel Portugal. Des de Perfect Football consideren que l'acord beneficia els equips catalans perquè poden disposar d'una cartera de joves talents i el futbol indi que podrà formar jugadors i conèixer les tècniques d'entrenament d'aquí i a nivell institucional observar com es gestionen les lligues i els clubs. On the field there's a lot of expertise. We need to learn from Spain how to play, how to become better players, how to win the matches. And off the field, in the sense how Spain has been able to survive and sustain football for years, with the quality. López ja s'entrena amb el primer equip del Palamós i un cop gestionats tots els papers i transfers corresponents, ja podrà debutar si ho considera oportú Pitu Batlle.